proposta musical és un recitat d'Andrea Llop i es diu Baboses i formiguetes. Ho podeu utilitzar, serveix per a fer massatge però d'una manera rítmica per anar portant diferents figures rítmiques amb la pulsació. Podeu utilitzar qualsevol objecte. Jo en aquest cas he agarrat un rotulador perquè després el faré servir per a una altra manera de fer aquesta activitat. Podeu utilitzar pilotes, podeu utilitzar ninos, podeu utilitzar una cullera, el que tingueu per casa. El recitat fa així. Per exemple, començarem amb la mà i fa: babosa, babosa, s'arrastra la babosa, em deixa la baba tota pegalosa. Formiguetes xicotetes van sempre a per el pa, se l'emporten a sa casa i se'n van a berenar. Després ho podem fer amb l'altra mà, ho podem fer al cap, li ho podem fer a una altra persona, li podem fer a l'esquena, li podem fer en la panxa, com vosaltres vulgueu. I una altra manera de poder fer aquest exercici és dibuixant. Babosa, babosa, s'arrastra la babosa, em deixa la baba tota pegalosa. Formiguetes xicotetes van sempre a per el pa, se l'emporten a sa casa i se'n van a berenar. Al igual que en el cos podem fer amb diferents parts, en el dibuix el que podem fer és amb diferents colors i així es queda un dibuix superbonic, la veritat. I el que podem fer després d'haver fet el dibuix, podem buscar diferents formes, si ha aparegut alguna cara, algun animal, i podem allargar molt l'activitat i podem donar per a muntar històries.